I ara el que fem és conèixer un altre nom en el perfil, que és el porter Víctor Puig. Hem de parlar de Víctor Puig, un porter de futbol que ha estat aquestes últimes temporades a l'ADAM. És un equip que es dedica exclusivament a formar jugadors per després llançar-los a l'elit, no és casualitat. És una de les posicions que han tingut amb el porter de Sant Pol de Mar, Víctor Puig. Ara ha acabat l'etapa juvenil, és el moment de llançar-se al futbol sènior i l'any que ve jugarà al filial de la Unió Deportiva Les Palmes, que actualment competeix a la tercera federació. Això després de passar per infinitat d'equips com el Vilassar de Dalt, el Sant Pol, el Llagostera, el Granollers, el Cornellà o el Mollet. Passarà al filial de Les Palmes. Sí que és veritat que vaig jugar moltíssim, ens vam arribar a classificar a Copa del Rei, vaig jugar el partit de Copa del Rei, un partit molt important també, i vaig jugar-ho pràcticament tot, no sé si dos terces parts dels minuts, així que tenint en compte que Adam és un club també amb una filosofia doncs, de repartir minuts, no? Doncs, per ser tots iguals, vaig jugar bastant. Al ser el primer equip de l'Adam, el tracte és molt diferent, és molt diferent a qualsevol altre juvenil de la categoria, ja siguin equips molt grans com pot ser el Barça, l'Espanyol, el Zaragoza. El tracte és molt, molt, molt proper. Veus que l'staff és un staff també que es concentra molt en el jugador, que no només busca resultats, que òbviament també, no? Però és un staff que es preocupa molt per tu, que si les coses no van bé o si van bé es preocupa. I el que es busca ara, doncs, ni més ni menys, és que és fer-se un lloc dins l'elit del futbol. Sí, sí que és cert que el salt de l'etapa juvenil a l'etapa absoluta és un salt molt alt, més per un porter de futbol, però sí que és una sort poder tenir lloc en un filial important. I ho és, el de la Unió Deportiva Les Palmes, un equip amb presència a les màximes categories estatals i que té un filial que juga a la tercera federació, però és el que una mica posarà a prova les seves capacitats. Si pot superar aquest tram des del filial de Les Palmes, que és on jugarà la propera temporada. He fitxat pel filial de Les Palmes i bueno, és un nou objectiu, un nou repte que hem d'afrontar molt, molt contents. Jo estava fent geografia i ara canviaré a psicologia, ho faré online, per no sigui un cas que hagi de canviar un altre cop de lloc o que passi qualsevol cosa, doncs no perdre el que ja tenia, que és el que m'ha passat potser aquest any, he perdut una miqueta aquest any, però bé, em vaig decidir concentrar en el futbol i així ha sigut. L'any que ve tornem a començar un nou grau i a seguir. Ja sabem doncs a quin equip l'haurem de seguir. A veure com li va en aquest filial de Les Palmes. Tota la sort i tot el futur per aquest porter maresmenc de Sant Pol que hem conegut avui i que es diu Víctor Puig.